There's no better actor in the United States or in the world than you. Bon any a tothom. I moltíssimes gràcies per aquest premi. Jo creia que encara em quedàvem uns quants anys més com a actor de cinema, però amb això sembla que ja estan tocant la cançó de la meva retirada. Bé, no és la meva idea, però ho aprecio molt i també m'alegra que la nostra pel·lícula sigui la que tanqui aquesta edició 42 del Festival de Sitges. I bueno, no la voy a torturar más, voy a seguir en un buen castellano. Dentro de muy poco verán el genio del futuro, el genio del presente también, ya verán, un joven actor que se llama Cody Smith McPhee, y a él le dedico este premio, a ver si me deja trabajar con él cuando sea mayor. tenemos la buena suerte de tenerlo acá esta noche, al director de La Carretera, the director of the road, y bueno, para cambiar, lo voy a invitar para que suba un señor que a lo mejor...